Ahir us farem el vídeo de preguntes i respostes. Per fer-lo el farem amb l'Ivan també. I l'Hugo no ha pogut venir perquè està malalt. Doncs ens anirem passant el potet i amb totes les preguntes. Sí, que cadascú agafi. Què és el que menys us agrada de ser booktubers? Jo crec que res. Lo de l'espai on gravar. Sí, que no trobem un Sí, lloc. perquè potser hi ha massa sol i es veu malament, però crec que és l'única cosa que ens agrada. Sí. Ah, vale. Us agradaria convidar algú de la classe del CCB? Em semblaria molt interessant. Sí, algun dia podríem... Sí, quan s'acabi La nostra classe Sí. podríem convidar altres coses. Sí. Quin és el vídeo que menys us agrada? Quin és el vídeo que menys ens agrada i el que més? El que menys crec que és... El primer que vam fer, el del diari de Grec, Sí. que està, bueno, el deixem per aquí també, crec que és el que menys m'agrada. Que va ser el primer. Sí, el el que que més. més. Sí, I i el el que que més ens agrada El de la Mercè, aviat. de fins aviat, que també us el deixarem per aquí. Sí. A veure. Us agradaria conèixer la Marta Botet? Sí. Saps qui és? Bueno, la Marta Botet és una booktuber que és catalana i llavors us deixarem per aquí el canal perquè el podeu anar a veure i és molt bona, m'agraden molt els seus vídeos. Sí, són molt divertits. Quin és el conte que més us agrada? Bueno, conte llibre. El que més ens agrada crec que ha sigut el de les fades del cap als dos. Sí. Hola guapes, com esteu? M'agradaria que diguéssiu si us heu sentit algun personatge d'algun llibre còmic. Còmic. Algun llibre o Còmic, a veure. No, és que jo crec que no. Jo crec que no, Bueno, si ha de ser com un llibre, jo crec que hi ha un llibre del diari d'una penjada que és una nena que li passen moltes coses a l'escola i bueno, té problemes i tot, i llavors jo crec que sí. Jo l'enamoriria. Jo crec que no. A veure. A quina youtuber us agradaria conèixer? O a quin youtuber? Youtuber o booktuber? Bueno, aquí posa youtuber. A Robert PG. Robert PG. Bueno, pues ha de ser. Aquí. Jo tinc dos. Aquí. A la Paula Bono Jo també, la Paula I a la Bono. Miare. Què? A la Miara. No, i a la Martina. Jo també, la Paula Bono i bueno, hi ha Marta Botet perquè és una youtuber i la Paula Bono. Què és el que més us agrada? De què és? De ser booktuber, doncs el que més ens agrada és fer vídeos. A mi el que més m'agrada de ser booktuber és com l'equip de booktubers, perquè ens ho passem molt Sí. bé. I com que cada matí, això no es veu, però cada matí, és a dir, vosaltres no ho sabeu, però cada matí quan arribem a l'escola sempre parlem sobre si hem de programar algun vídeo o el que sigui, i després us ensenyeu que tenim un calendari amb tots els vídeos programats Sí. i tot. És molt divertit. Quina youtuber us agradaria conèixer que no sigui jo? Booktuber? Bueno, això ja ho hem dit, la Sí, això ho hem dit. la Paula Bono i Sí. la Cristina. Bueno.
iPhones. Per què us agrada gravar? Doncs ens agrada gravar primer perquè ens sentim com, no sé, A mi m'agrada gravar, no sé per el que ja he dit, perquè ens ho passem molt bé i perquè és una manera de compartir els llibres que ens agraden amb vosaltres, els lectors. Com vau decidir ser booktuber? doncs La Mercè, un dia sovint Pujant del pati, anàvem amb la fila, jo anava amb la Danai de parella i la Mercè ens va dir el divendres veniu a la meva classe i que parlarem d'una cosa. I llavors ens va dir que sí, ens agradaria ser booktuber perquè doncs, ella segueix uns quants I nosaltres al primer moment no sabíem que era un booktuber i ella ens ho va explicar i ens va posar l'exemple de Marta Botet i li vam dir sí. i l'Ivan i l'Hugo, com ja vam explicar que la Mercè se'n va anar i necessitàvem algú que ens ajudessin, vam triar l'Ivan i l'Hugo. Quin és el vídeo que us agrada del vostre canal de booktubers? El de Fins aviat, que ja... Fins aviat de Hi ha alguns que estan repetint. Queden 3. A quina escriptora us agradaria conèixer? A mi... a la Karen Santos. I El Jeff Kinney. el Jeff Kinney, el del diari de Greg, I a la Tea Stilton. I tu? La Tea Stilton, que ha fet Jerónimo Stilton, que és un dels meus contes preferits. Qui va tenir la idea de fer el canal? La Mercè. Com hem dit. quin llibre em recomaneu? No sabem qui ho ha ficat, depèn la persona, doncs li recomanem. Diari de Greg, crec jo que és un llibre que agrada a molta gent. Sí, també depèn la persona, si t'agrada el futbol. Sí. No sé. Futbolismes de futbol. Sí, el diari del Greg, depèn la persona. L'últim vídeo que vam fer, que era el del diari de Greg 2, O amb l'Àlvaro. Bueno, hi havia un vídeo que tenia un comentari amb una pregunta que era si poguéssiu canviar al final d'un llibre o d'un conte, quin seria? doncs crec Jo no ho sé. és que quasi tots acaben bé, llavors No ho sé. No. I l'altra pregunta era quin llibre em recomanareu per Em Sant Jordi? recomanaríeu per Sant Jordi? Jo, el de Sant Jordi de les Galàxies, és un llibre de la col·lecció de Lagos i els monstres, que és el llibre que ens va portar la Minerva per Nadal, que us el deixem per aquí. I aquest és com un especial de Lagos i els monstres. Sí, però Sí. és molt curtet. I és com a Star Wars, Sí, però amb monstres. amb monstres i de Sant Jordi. Bueno, millor que us el llegiu perquè si no, no... Sí, jo us recomano un que me'l vaig llegir fa molt temps, que és de Jerónimo Stilton, que es diu La rosa de Sant Jordi o alguna així. Llibres i roses o alguna Ah, així. sí. Llibres i roses. Aquest no és bonic. Sí, és molt divertit. És també molt finet, però és molt divertit. Fins aquí el vídeo d'avui! No us oblideu de subscriure-vos Activar la campaneta per no perdre'us ningú dels nostres vídeos i donar-li a like. i comentar als comentaris si us agradaria fer-nos alguna pregunta o si els llibres que us hem dit, si us agradaria llegir. O si els coneixeu o alguna cosa. Sí. Hola, Booktubers! Aquest és el nostre espai de Booktubers. Està al passadís de l'escola. I... I jo estic esmorzant. Sí, i aquí vam ficar un sobre amb un llapis i papers perquè la gent de la classe aquí a la fila
pogués agafar un paper en blanc, escriure-ho i deixar aquí les preguntes i nosaltres les agafaríem. I aquí tenim una foto del dia de gravació de les fades dels oceans, les fades del llac, sí, aquesta, i aquí està com és un dia nostre de les gravacions. I aquí tenim l'horari del maig, de l'abril, i tenim tot aquí els profes que ens creixen i tot això. I aquí tenim tot, ho planifiquem i tot en el nostre mural de l'escola.